Som en Toni Colom, de Bodega Ribes. Faig feina aquí des de fa anys i som de la tercera generació que estem aquí. I bueno, avui, com heu vist, estem fent el tractament de, després d'aquesta calabruixada que ens va fer dissabte vespre. Ara mateix són dilluns de matí i ja estem acabant, diguéssim, la primera actuació que hem hagut de fer. Com veus, aquí se veu clar el que ens ha fet escalabruix, que són aquí els impactes que va tenir gel aquí damunt, i ens va xapar grans. Hi ha grans que estan xapats i clar, van suporant líquid, que ja té sucres, i si ens banya els altres grans, pues, serà un problema de botritis, ja podria durar. Aquí podeu veure, amb aquest rem, també, el nivell d'assecament que li està fent, perquè ja se veu un cotxe llavó aquí de dins, que ja no poden no tenir ni líquid aquí, no? Està fent un gran efecte el producte, que s'haurà d'anar repetint, però en principi el primer ja m'haurà donat el seu fruit. Diguéssim que això és la vinya inicial de Can Ribes de tota la vida. Ara tenim altres zones, però aquí seria una parcel·la de 30 hectàrees que sí que m'ho ha afectat a tot. Zones més i zones menors. Te diria que aquesta és la zona més afectada de totes. Com veus també, un dels problemes que m'ho ha causat això són les ferides que tenim a les fulles, que diguéssim que és la fàbrica dels components importants, per ser, com són els sucres, per rem, que tindrà una difícil maduració si no, també no portam alguna cosa més en aquestes plantes. També m'ho ha afectat inclús en els sarments, que ens pot afectar, diguéssim, en plantes joves o en el tipus de poda que haurem de fer després l'any que ve. Avui ha estat una calabruixada bastant important. Com en cicatritzant i secant, i un preventiu de fongs. Que gràcies a un parell de cases comercials com són Agroquímics i Can Batliu, ens van oferir per obrir les portes ahir en diumenge i ens van dur producte per poder fer dos tractaments alternatius. I de fet ja començam a veure els resultats avui mateix, avui en dilluns, després d'ahir vespre. De totes maneres, aquest no serà l'únic tractament. Estem preparant altres tractaments per aconseguir inclús la pacificació d'aquests reins que estan tocats, que no ens donin problemes a llarg plaç.